Vale, va. A veure, vinga, el primer és que anem a fer... Què? Vale, va. Això ja està clara. Ara una altra. Ara és... Ta-ta-ta! Quasi. Molt bé. Ara dos vegades. Vale, molt bé. Perfecte. Recordeu-se quan arriba això, que teniu que ajudar-nos. Val? Vale, va. Vinga, va. Ara és el diari de Índia, ¿vale? Ya, siempre como... Vale. Que s'han despistat. S'han despistat una miqueta. Enseguida que fas allò... Tarara! Pam, pam. Molt bé. Tarara, pam, pam. Tarara, pam, pam. Tarara, pam. Pam, pam, pam. Vale? Vale. Tornem a començar. És que això sense assallar-ho no se pot fer. Se té que practicar una miqueta. Vale, va.
Heu arribat vosaltres i s'ha acabat.